Bon dia, youtubers. Hem vist com s'hi arribava a un equilibri en el mercat d'una manera natural, mitjançant el mecanisme de la mà invisible, que abans comentava que és de Milton Friedman, però bueno, en l'Adam Smith en el segle XIX XVIII ja en parlava, no? Ara que parlarem serà sobre els canvis que es poden donar en les condicions de mercat i que facin que variï aquestes condicions de tal forma que no és que es mogui el preu, que és el mecanisme que abans hem parlat, sinó que es bellugarà tota la corba de demanda i tota la corba d'oferta. Ara veurem com succeeix aquests fenòmens. Començarem per la demanda. Pot haver un increment de la quantitat demandada, és a dir, tot un desplaçament de la corba de demanda cap a la dreta quan es produeixen doncs, un seguit de fenòmens que bàsicament els classificarem en 4. El primer seria un increment del preu d'un bé substitutiu, és a dir, que suposem que hi ha un increment del preu de la civada, la gent deixaria de comprar civada i es passaria a comprar doncs, el blat. Aleshores, hi hauria un desplaçament de tota la corba de la demanda cap a la dreta i que faria que hi hagués un excés de demanda i que aprofitessin doncs, els productors per plantar-ne més de blat i recollir-ne més i pujar el preu fins a arribar un altre cop a l'equilibri. I d'aquesta manera s'ha aconseguit que un fenomen com aquesta pujada del preu d'un bé substitutiu, aquesta pujada del preu substitutiu ha fet que doncs, s'arribés a un altre equilibri. Un altre factor, si baixés el preu d'un bé complementari. Són els béns complementaris, sabem que són aquells béns que es prenen conjuntament, com el cafè i el sucre, per exemple. Doncs posem pel cas que el blat, en aquest cas, doncs té com a bé complementari el llúpol, el lúpulo en castellà, que serveix per fer la cervesa. Una part de la collita de blat doncs servirà per fer cervesa i si baixés el preu d'un bé complementari del blat com és el llúpol, aleshores provocaria un desplaçament de la demanda doncs, cap a la dreta també, d'acord? Ja sé que la cervesa acostuma a fer servir l'ordi, no?, per fer-la, però és per posar un exemple. Aleshores, ens trobem amb tot el desplaçament i un altre cop amb el mateix fenomen que hauria de repetir doncs, que els productors de blat doncs, se n'adonarien que podrien produir més blat perquè seria consumit i pujaria el preu del blat perquè els consumidors estarien disposats a pagar-ne més, d'acord? Més causes per les quals hi ha desplaçament cap a la dreta o un increment de la demanda. La renda disponible. La renda disponible fa que les persones tinguin més diners i comprin més d'un determinat producte. Aleshores, en aquest cas, ens trobaríem en la mateixa situació i finalment ja no mouré més aquesta gràfica, no val la pena. I podria ser un altre factor, un canvi a favor de les preferències, que es posés de moda un producte i aleshores doncs, els consumidors consumissin més i els productors doncs, estarien disposats a fabricar-ne més i pujarien el preu. Bé, doncs ara ens trobem que també poden haver doncs, un seguit de fenòmens que facin que la demanda es desplaci cap a la dreta, que voldria dir, com abans he comentat, que seria el cas contrari, que la quantitat demandada es faria més petita, d'acord? I seria el cas negatiu dels
4 anteriors, que baixés el preu d'un bé substitutiu, per exemple, que baixés el preu de la civada, aleshores la gent deixaria de comprar blat, se desplaçaria la corba cap a l'esquerra i, com podeu veure, doncs, la quantitat demandada de blat doncs, se desplaçaria. Això faria que els productors de blat es veiessin obligats doncs, a baixar el preu, deixar de conrear, fins a arribar doncs, a l'equilibri. Un altre factor seria que faria que es bellugués la corba de la demanda cap a l'esquerra i que baixés la quantitat demandada, seria un increment del preu del bé complementari, de que abans posava l'exemple de que el preu del llúpol doncs, pugés, i com que el blat i el llúpol doncs, anirien plegats a l'hora de fabricar la cervesa, ens trobaríem que la corba de blat es desplaçaria, així es passaria a consumir doncs, aleshores més vi, per dir-ho de la manera. Un altre factor que desplaçaria la corba de la demanda cap a l'esquerra seria un decrement de la renda disponible. La gent si es fa més pobra, doncs compra menys i els productors es veuen obligats a baixar el preu. I finalment, un canvi en contra de les preferències dels consumidors també faria desplaçar la demanda cap a l'esquerra, que deixés de posar-se de moda un determinat producte. Anem a veure ara la corba de l'oferta. Deixem això així, que quedi més o menys maco. Raons per les quals hi ha una quantitat ofertada més petita. Per tant, el desplaçament de la corba de l'oferta serà cap a l'esquerra. Veieu aquí? Es desplaça cap a l'esquerra i ens trobem doncs, que hi ha menys producció. Això es pot deure a factors com un increment del preu dels recursos productius o un increment dels costos en la tecnologia emprada o inclús unes perspectives pessimistes de futur. Això fa que la quantitat produïda es faci més petita i els consumidors els productors es vegin obligats a pujar el preu, es vegin obligats a pujar el preu. Això es va produir, aquest fenomen, no puc deixar de dir-ho, a la crisi del 73, quan es va incrementar el preu del petroli, degut a que doncs, va haver una guerra entre Israel i els països del seu voltant, una no, diverses, la guerra del Yom Kippur, la guerra dels 6 dies, i l'OPEC, com a productora que aglutina els països de productors de petroli, per castigar Occident, doncs va pujar el preu. Va pujar el preu del petroli i va fer que tots els preus dels productes fossin més cars. I això va tirar per terra les teories d'en Keynes, perquè en Keynes es basava el preu només en la demanda i no havia tingut en compte un increment de costos com podia ser el petroli, no? I això va provocar doncs, uns canvis en els criteris de polítiques econòmiques. Aleshores, ens trobaríem en aquest fet històric, ens trobaríem que tota l'oferta s'ha desplaçat cap a l'esquerra. Aleshores, només ens manca comentar què faria que l'oferta es desplacés cap a la dreta, d'acord? Un desplaçament cap a la dreta faria que la quantitat ofertada es fes més gran, veieu aquí, es fa més gran. Seria el contrari, no?
un decrement dels recursos productius, que el petroli es fes més barat, per exemple, un decrement dels costos de la tecnologia o inclús unes perspectives optimistes sobre el futur que tinguessin els empresaris, no? I això faria que tota la demanda de l'oferta es desplacés cap a la dreta i que els preus, per equilibrar-se, els empresaris estarien disposats a baixar-los fins a arribar al punt d'equilibri. Bé, aquesta és la idea. Moltes gràcies per haver sentit aquest cicle de vídeos sobre el mercat d'oferta i demanda. Adeu.